Antes los tirábamos a los contenedores de basura de aquí de Fira. Se le ocurrió la idea, ¿no?, de reciclar de una manera los tapones porque se generaba mucho plástico. Amb els beneficis obtinguts d'aquesta recollida de taps, el que fem és reinvertir-lo en subvencionar una part de la despesa de la benzina d'aquestes furgonetes, amb les que portem esportistes amb paràlisi cerebral a fer activitats esportives del Club Esportiu Esbonat i Amistat de Barcelona, que és el nostre club. Quan el magatzem nostre està ple, el que fem és trucar a la planta de reciclatge, que també és una ONG que col·labora en projectes solidaris com el nostre. Llavors li donen una segona vida a aquest material reciclat, no?, aquest plàstic. D'aquesta manera, entre tots, formem la cadena de l'economia circular.